Pel que fa a la programació dels Museus d'Olot, destaquem un dels itineraris que ja en Pep Berga ja us ha explicat, que és el de la República a la Transició, que engloba tot un seguit d'exposicions i d'activitats vinculades en aquest període històric, un període molt interessant, molt ric, que ens fa viure, ens dona informació, ens fa viure experiències, emocions, sensacions pròpies d'un període que va marcar la fita a nivell històric en el nostre país, a nivell cultural, a nivell històric, a nivell polític, periodístic, etc. Aleshores, dintre d'aquest itinerari destaquem l'exposició Art a Olot durant la Segona República, que està comissariada per en Narcís Selles. És una exposició que va acompanyada de tot una programació d'activitats molt àmplies, educatives per les escoles, pels infants de més de 3 anys, conferències, visites guiades. Va acompanyada també d'una publicació d'un llibre, que és el resultat de la beca de l'Ernest Lluc de l'any 2012, l'autor és el mateix comissari de l'exposició, que és en Narcís Selles, i va acompanyada també el mes d'abril de la vitrina del mes que organitza l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. La publicació és editada també per l'Arxiu, per tant és un projecte que es fa conjuntament entre el Museu de la Garrotxa i l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Després, dintre d'aquest mateix itinerari, tenim una altra exposició d'una temàtica totalment diferent, que és Menús de Guerra. Està centrada també en el període de la Segona República i el que es pretén amb aquesta exposició és explicar la cuina d'aquests anys previs a la Guerra Civil Espanyola, que van ser uns anys des d'un punt de vista gastronòmic i de cuina molt rics, molt innovadors, molt moderns i molt adaptats al període que vindria posteriorment i que per tant doncs, és el que s'han dit la cuina de supervivència. Val? Tindrem també en el marc de la Bienal d'Olot Fotografia dues exposicions. Una és l'Agustí Centelles, retrat de guerra, és a dir, l'Agustí Centelles va ser un periodista, reporter, cronista, que va posar rostre als personatges protagonistes de la Guerra Civil. No només durant el període de la Guerra Civil Espanyola, no només dels polítics i militars del moment, sinó també dels soldats, dels milicians, de les dones soldats, dels activistes que hi havia en aquell moment. I a la sala oberta, aquesta la tindrem a la sala oberta 2, i a la sala oberta, en el marc també de l'Olot Fotografia, tindrem una exposició que està produïda per l'arxiu, que fem conjuntament amb l'arxiu, que és Emili Pujol, fotògraf. Emili Pujol va ser un retratista i reporter que va treballar i que va ser molt actiu, sobretot durant el període de la postguerra. I realment amb aquesta exposició tindrem un retrat molt interessant de la postguerra olotina i dels anys de la postguerra a la comarca de la Garrotxa i dels personatges i de la gent del moment. Després, des del Museu de la Garrotxa, seguint amb la mateixa línia que fem de donar suport i de divulgar l'obra d'artistes d'Olot i d'artistes de la Garrotxa, artistes amb trajectòria professional, amb reconeixement, alguns d'ells no només a nivell de casa nostra, sinó a nivell internacional, aquest any programem l'exposició d'un artista colombià resident des de fa bastants anys a Besalú, a la Garrotxa, a la nostra comarca, però que és totalment desconegut, és pràcticament desconegut a casa nostra, però és molt conegut a nivell internacional en aquests moments, té exposicions a Colòmbia, té exposicions a Nova York i a Brussel·les. I ell té moltes ganes de donar-se a conèixer. Es diu Duban i li farem una exposició al pati de l'Hospici. És una exposició que ell pretén que sigui una mica antològica, de presentació de la seva obra escultòrica, de dibuix i d'escultura. Després acollirem també a la sala oberta i a la sala oberta 2 una exposició que se surt totalment de les directrius i de la línia pròpia dels museus, però que encaixa perfectament amb la voluntat aquesta de fer una tasca de divulgació didàctica, pedagògica, des dels museus.
es van posar en contacte amb nosaltres des del Museu de les Matemàtiques de Catalunya i ens van oferir una exposició que està itinerant per tot Catalunya amb molt d'èxit i molt bona acollida, que és l'exposició Experiències Matemàtiques. Aleshores vam estar parlant amb l'Institut Municipal d'Educació, es va veure que era un projecte molt interessant i tindrem una exposició que és, el seu objectiu és la divulgació de les matemàtiques, hi ha activitats intuïtives, molt visuals, hi ha jocs, hi ha mòduls d'experiències directes, etc. I ara per ara en aquests moments hi ha mils d'estudiants, d'alumnes de la Garrotxa i d'Olot i de fora s'han apuntat per poder participar en aquesta exposició en què tindran monitors expressos que acolliran els grups i que en cap de setmana acolliran els visitants generals o familiars. Museu dels Volcans, seguim també amb la mateixa línia de divulgació del patrimoni natural, del patrimoni científic. Enguany tindrem una exposició que és sobre el tema és les teixedes de Catalunya. El teix és un arbre, és l'arbre més vell i més antic del planeta. Està en greu regressió, sobretot a tota la zona del sud d'Europa. Aquí, afortunadament, a la Garrotxa encara tenim alguns boscos algunes teixedes, alguns boscos de teix, i a partir d'aquesta exposició, des del Museu dels Volcans, el que volem és divulgar, donar a conèixer la importància d'aquest arbre emblemàtic, singular i únic, i fomentar una mica la sensibilització de la gent de la necessitat de preservar i conservar els pocs teixos que encara ens queden en el planeta. I farem una exposició que és Parlem del temps i és una mica la història de l'afició meteorològica a Catalunya. Vosaltres sabeu que al Parc Nou tenim l'estació meteorològica, en aquest cas oferim un itinerari per la història de l'afició a la meteorologia que ja ens remuntem a l'època del Baró de Maldà des del 1769, en què ja va fer les seves recollides i els seus estudis meteorològics fins el 1932, precisament el moment de la Segona República, en què a Catalunya es crea l'observatori, el primer observatori meteorològic, que va ser l'observatori que hi ha al Turó de l'Home, al Montseny. Continuarem fent totes les activitats vinculades doncs, en el Dia Internacional de Museus, és a dir, que els museus seguiran a la seva línia de donar a conèixer els artistes i el patrimoni artístic d'Olot i de la comarca, el patrimoni cultural, el patrimoni natural, el patrimoni industrial, científic, etc., en la línia que ja sempre treballem.